Què? Com va això del Ball de l'Estiu? Home, va fantàstic. Com ho portem? Va fantàstic, el Ball de l'Estiu, perquè és el que es porta aquest estiu, senyores i senyors. I és que s'ha de ser, de tot, un especialista per ballar a la coreografia. Jo encara no me n'he sortit, però encara tinc l'oportunitat dels exàmens de setembre. Aquest no és el cas de grans ideòlegs del ball, com l'Eloi Balletbó, que ja el nom ja és, que balla molt bé, sí, d'Oliana, que ens ha enviat un BTR, ja veureu. Mira com balla, sisplau. Molt bé, molt bé. Això és el ball. Memoritzar els teus records, investigar el que vas viure. Te miro tot de tu, els plors i també els somriures vull. De fantasar